via tutto, no? A firma qualche ditta la tavola da fa un momento, no? E il riconoscimento, cioè alla tasca che sto facendo, non tornare a dire perché si è pagata, quella cosa che farò fare, la maniera come ha lavorato, no? La collaborazione, ora teniamo questa nuova politica che ora explicaré, no? Da posare l'accento sopra tutto ciò che è la corresponsabilità della gestione, che implica che tutto il settore, no? De pujar les mànigues i treballar conjuntament i per la cosa és un exemple evident, no? I a més amb una visió també que va més enllà de la pesca, que ve de la biologia, és una visió bioeconòmica que també és un punt absolutament crucial, no? Cap a de la ruta, doncs, que estem prenent, no? Dit això, m'heu demanat que parlés sobre el model de governança de la pesca, el nou model de governança pesquera de Catalunya, i ho faré, però sí que penso que amb aquesta mitja horeta que tenim és important que us posi, us doni una mica de context, és a dir, no és un moment qualsevol en què esteu en aquest moment, és un moment en el qual estan passant moltes coses. I de vegades són coses que sentim per aquí i per allà i que no acabem de posar totes en el seu, no, el puzzle sencer. I penso que potser avui és un bon moment, estem en família, de fer una mica de recapitulació de quins són aquests processos que afectaran de ben segur la nostra activitat a curt termini i com estem treballant tots junts, administració, científics, sector, per tal que aquests processos vagin en la direcció que nosaltres pensem que és l'adequada per als nostres interessos. Per tant, primer punt, això ho he explicat ja diverses vegades, però anem a donar aquest context. És a dir, sabeu que tenim una política pesquera comuna, que encara li diem la nova política pesquera comuna, perquè ja no és tan nova, ja té 4 anys, que està funcionant, que diu una sèrie de coses, entre elles que els estocs han de gestionar a nivell de rendiment màxim sostenible, i tenim un calendari, que és l'any 2020, és a dir, una mortalitat per pesca l'any 2020, ha de ser la mortalitat per pesca que assegura que conduirà l'estoc al rendiment màxim sostenible. Això és un principi important i ens hi estem acostant a l'any 2020. D'altra banda, és una política pesquera que d'alguna manera vol estandarditzar la gestió a tots els mars europeus. És a dir, fins ara nosaltres teníem un reglament mediterrani, encara el tenim, que és el que d'alguna manera dona el marc normatiu a nivell europeu de com s'ha de gestionar la pesca mediterrani. La tendència a Europa, des d'aquesta nova política pesquera comuna, és anar despullant aquest reglament mediterrani, anar-lo despullant i integrant cada cop més la gestió del Mediterrani en el paradigma de conjunt de la gestió en la resta de mars europeus. Això té implicacions. Per què? Perquè l'instrument essencial de gestió pesquera a Europa són els plans multianuals regionalitzats. I en tenim molts exemples, a l'Atlàntic, al Bàltic i a totes aquestes mars que són foranes. I ara estem veient com aquest model està entrant en Mediterrani. Fins ara teníem plans de gestió a nivell nacional que penjaven d'aquest Parlament Mediterrani, encara els hi tenim. Per exemple, el que ens toca a nosaltres, el famós Pla Integral del Mediterrani, que regula tot l'arrossegament al caladero mediterrani espanyol, que és el que dintre del qual ens trobem. Això és un pla de gestió que penja del Reglament Mediterrani. Ara bé, Brussel·les ara ens està demanant altres coses. Això va començar, diguem-ne, l'any passat, segurament molt abans, però el detonant d'alguna manera, i és l'any passat quan en la reunió aquesta famosa de Catània, el comissari Vela, i posem nom i cognoms, tenim un comissari que ha decidit que l'última fase del seu mandat vol que sigui la de la recuperació, la de passar per l'abraçador, en el bon sentit, en el sentit de recuperar, d'alguna manera, gestionar sosteniblement, finalment, la Mediterrània. Doncs en aquella reunió a Sicília, a Catània, es va reunir a administracions, a científics, i ens va dir, escolteu, ara sí, tinc la determinació política, Brussel·les té la determinació política que passin coses a la Mediterrània.
Fins ara, el Mediterrani continua sent un forament negre i contrasta amb la política que hem fet a l'Atlàntic, que també, on també els estocs i les pesqueres estaven en una situació difícil i estem veient resultats. En canvi, al Mediterrani no els estem veient. Per tant, hem de fer un esforç particular al Mediterrani. Això va ser l'any passat. Arran d'aquí es va demanar una sèrie de compromisos als països i això ha cristal·litzat el 30 de març, fa un parell de mesos, a una conferència diplomàtica que hi va haver a nivell de ministres de pesca esponsoritzada per Europa, però que també incloia ministres de pesca de tota la regió mediterrània, on es va signar una declaració ministerial, la declaració Med Fish Forever, que bàsicament compromet els estats a prendre mesures contundents. I ara ve la segona fase, és a dir, tots sabíem que després de la signatura d'aquesta declaració nosaltres començaria a posar nom i cognoms a les coses, i ara és el que ens estem trobant. Aleshores, aquest és el marc, general. La situació del Mediterrani en quant a la situació dels estocs és realment tan preocupant, jo penso que no cal anar massa detalls, però sabeu que tenim certs estocs, per exemple, el lluç del Golf de Lleó, que el quocient, no?, entre la mortalitat per pesca real, la que tenim en aquest moment i la que hauríem de tenir d'acord amb el mantenir màxim sostenible, és el més elevat de tot el Mediterrani i probablement de tota Europa. És a dir, estem pescant amb una intensitat més de 10 o 14 vegades superior a la sostenible. D'acord? Per tant, sí, la situació és difícil. És cert que també hi ha aspectes que no estan lligats a la pesca que estan influint i tant. I ahir vam tenir un dintre del marc dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, ahir vam fer, si es comanà que hi era, vam fer un acte a Barcelona i allà doncs, vam tenir científics que ens van explicar que, òbviament, en el moment actual, doncs, òbviament, la contaminació, el canvi climàtic, l'acidificació, tot això s'afegeix. Però, òbviament, allà on podem actuar i allà on tenim la responsabilitat d'actuar és sobre el sistema pesca, en aquest moment. Per tant, aquest és el marc polític, d'alguna manera, i de polítiques, en majúscula. Dintre d'aquest context, Brussel·les ha decidit, i això ja fa mesos, ja va fer un procés de consulta pública, que nosaltres vam encoratjar que diguéssiu coses tots els actors, ha obert un procés per tal d'establir un pla multianual de gestió regionalitzat per tota la Mediterrània, per recursos demersals, per les pesqueres de fons, espècies de fons, de la Mediterrània Occidental. I aquest pla de gestió de la Mediterrània Occidental serà un pla de gestió a tots els efectes tan estàndard com pot ser els plans de gestió del Bàltic, del Mar del Nord, és a dir, serà un pla de gestió de tipologia absolutament europea. No serà ja l'excepció mediterrània que penja del reglament mediterrani. És una altra cosa. Aleshores, òbviament aquí nosaltres caiem de ple, aquí dintre. Ens afecta de ple. Tenim un aperitiu que és el pla de gestió multianual regionalitzat de l'Adriàtic per petits pelàgics, que aquest està més avançat, aquest va ser el primer que vostès ha promogut un text de la Mediterrània, i aquí hem vist com la cosa ha anat envers un sistema de tecs i quotes. D'acord, són petits pelàgics, però per primera vegada un pla de gestió europeu, comunitari, està adoptant en el Mediterrani l'eina dels tecs i quotes, diguem, no l'Atlàntica. I això és un element perillós, perquè sabem que a Brussel·les està calant la idea que la gestió d'esforç no funciona i la prova és, mireu, els estocs mediterranis estan com estan, per tant, hem d'anar cap allò que funciona, a Europa i a la tonyina també, que és el sistema de tecs i quotes. Tots els que estem aquí, penso, i no cal perdre més temps, sabem que aquest no és el sistema mediterrani i aquest no és el sistema model que realment s'adiu amb les característiques de les nostres pesqueres. I, de fet, crec que hi ha unanimitat en el món científic, en el món professional al Mediterrani, que per les característiques de les nostres pesqueres, que són multiespecífiques,
polítiques, polivalent, en molts casos, no? Les embarcacions, això no tindria sentit i seria un altre desastre, seria un altre reglament de rebutjos, com el que tenim, que no té sol tenir volta. Aleshores, penso que tenim una gran responsabilitat i molt poc temps per fer que Europa entengui que el model és un altre. Tenim responsabilitat en aquesta percepció que té Brussel·les? Jo penso que sí. Perquè no és cert que fa 40 anys que estem aplicant un model de gestió de l'esforç mediterrani i que aquest model no funciona. Fa 40 anys que estem dient que el Mediterrani, el model que pertoca, és el de la gestió de l'esforç. Però realment l'hem implementat, un model amb tots els objectius, un règim de gestió d'esforç científicament fonamentat, no l'hem implementat mai. I ara som una mica víctimes, no? A nivell de comunitat mediterrània, i tots, administracions, tothom, d'aquesta situació en la qual no hem fet allò que havíem de fer, i a Brussel·les, que estan molt lluny d'aquí, que tenen responsables que no necessàriament entenen massa bé les pesqueres mediterrànies, aquesta idea de millor gestió d'esforç, com que és allò que diuen que fan al Mediterrani, i mireu l'estat dels estocs, vol dir que no funciona, per tant, agafeu qualsevol manual de gestió pesquera i hi ha dos tipus de models, no? Metodologies de gestió, gestió de l'esforç o gestió de les captures. Per tant, anem a un sistema de gestió de captures. Vol dir que això ha de passar necessàriament? No. En el cas de l'Adriàtic, els petits pelàgics sí que és més fàcil aplicar un sistema de gestió de taxes i quotes, en el sentit que són pesqueres més monoespecífiques, potser té més sentit. Però realment la prova de foc, allà on ens la juguem, per dir-ho clarament, i avui trobaria, estem aquí en família i podem ser una mica podem ser més clars, no? Allà on ens la juguem és en aquest pla multianual de la Marsals del Mediterrani Occidental. I tenim poc temps. Per què tenim poc temps? L'altre dia en la reunió del MEDAC a Roma, el representant de la comissió ens va dir que el dia 13 de setembre ja estan presentant una sèrie d'opcions per tal de fer una anàlisi d'impacte, amb la qual cosa a Brussel·les ja està treballant. Per tant, hi va haver un període de l'opinió pública, d'exposició pública. Nosaltres com a administració vam enviar la nostra parer, que òbviament era necessitem un règim de gestió d'esforç amb tots els objectius, no pas de taxes i quotes, i tothom podia dir la seva. És massa tard, no? A través del MEDAC, que és el Consell Consultiu Regional de Pesca, on les nostres federacions i el nostre sector està representat. En aquest moment hi ha un procés també de consulta obert a nivell del MEDAC, a nivell de consulta estructurat, a través del qual podem enviar el nostre input, o podeu enviar el vostre input com a sector. Sisplau, treballeu-hi amb els vostres representants, les federacions i de la catalana, per tal que fem des del sector de Catalunya fem un bon input, perquè això després es canalitzarà cap a Brussel·les. Aleshores, per tant, us he dit que hi havia dos processos en marxa. No? El primer procés en marxa i el més ampli, no? El més ampli a nivell d'horitzó, doncs aquest procés europeu, que determinarà un pla de gestió multianual per tot el Mediterrani Occidental. Això ja us he dit als calendaris. Al setembre la comissió ja vol tenir una idea força clara i de fet ja ens ha dit que el mes de febrer-març ja trauran la seva pròpia, ja formalment, la seva proposta i aquesta proposta ja iniciarà tota la tramitació a nivell de STEF, Parlament, Consell, tot allò que coneixem. Per tant, si volem realment incidir, ara estem a temps. Segon punt, i lligat a aquest primer. Mentrestant, a nivell de Brussel·les, ja volen donar alguns senyals de que les coses s'estan movent. Aleshores, ells hi han posat l'ull en dues situacions. A la fossa de Pomo, que és a l'Adriàtic, que per qui no ho sabeu, és una zona, una fossa, una zona topogràfica en el mig del centre de l'Adriàtic, és una zona de reclutament d'espècies de marsals, d'escalamà i d'altres espècies. És una zona valuosa i des de Brussel·les s'ha demanat als països de la zona que facin un pla de gestió d'aquesta... com un aperitiu, aquest pla de gestió més ampli de tot el Mediterrani Occidental. I el Golf de Teula.
d'aquí ve, per raó que és una zona gestionada per dos estats i, per tant, hi ha un estoc compartit a nivell comunitari, no? I és una situació on la situació del lluç particularment doncs és extrema, diguem. Per tant, aquí ja des de fa mesos, des de Brussel·les, si no anys, jo diria que ja fa un any de tot això, des de Brussel·les va decidir que volien que el cost d'allò, en tant no es defineix tot aquest pla de gestió, ja es fes com un avançament, no? Com es manifestés voluntat política per part dels Estats membres. No? I aquí doncs, hem estat treballant amb molts dels que esteu aquí al llarg de tots aquests mesos, per tal de ser propositiu, des de la Direcció General us hem encoratjat a ser propositius, perquè si no Brussel·les feia la feina per nosaltres, i és millor que siguem propositius. Aquí, òbviament, hi ha un joc que se'ns escapa una mica, perquè hi ha també França que fa el seu joc, el nostre, nosaltres fem el nostre, aquí tenim la interposició de la, òbviament, hem d'anar a través del Ministeri, del MAPAMA, aleshores des de la Direcció General doncs, hem fet una tasca, diguem, d'educació envers també doncs, les autoritats del MAPAMA perquè entenguessin, no? Que no és una pesquera francesa, com deien ells, doncs aquesta és una pesquera francesa. Nosaltres tenim poc a dir, home, no ve bé, és molt important per ports catalans, per tant, no és una pesquera francesa, no podeu aquí dir perquè el que diguin des de França ja ens està bé, sinó que hem de ser... i estem treballant. I de fet, ara, doncs, l'última informació que ens han donat és que el dia, la primera setmana de juliol, hi haurà una reunió on que se suposa que pot ser definitiva ja entre la Comissió França i Espanya i tenim pendent una reunió a nivell d'administració amb el MAPAMA molt aviat que es tant de bossir la setmana. Per tant, un altre procés que tenim aquí lligat al primer però una mica independent i que afecta ja part de l'activitat pesquera de nostra, de casa nostra, i que afectarà, bàsicament, ara no és el moment d'entrar massa d'altre. Entretant, què hem fet des de l'administració catalana? Portem, des que vam, bàsicament el dia 0 que vam començar aquesta legislatura, en el qual ja ens vam avançar fins i tot a la reunió de Catània, ja sabíem pel que se'ns venia a sobre, perquè això estava anunciat, i aleshores vam començar a treballar en un model propi, en un model propi de gestió pesquera, que òbviament s'aplicarà en el nostre àmbit competencial en cada moment. Avui és el que és, i com a govern, i per què no? Doncs, ho dic clarament, esperem poder-lo aplicar en el futur. Per tant, aquest model propi, ataca els dos aspectes. És a dir, primer parteix de la base de que nosaltres pensem que el futur del nostre sector implica no reduir-lo més. És a dir, pensem que en 10 anys hem perdut la meitat de la massa crítica del sector. Pensem que després veurem per què us estic dient això, perquè en altres instàncies parteixen d'una anàlisi diferent, d'una anàlisi segons la qual per ajustar-nos a l'esforç de pesca que toca, el que hem de fer és continuar traient flota. Nosaltres pensem que si continuem traient flota ja perdem aquesta massa crítica i posem el sector sota la llinda aquell que determina la pròpia viabilitat del sector com a sector que compta. Per tant, estem en un moment en què no podem perdre més barques. Per tant, hem de fer la quadratura del cercle. És a dir, d'una banda, sí hem de reduir esforç de pesca, perquè hem de reduir mortalitat per pesca, però això implica que hem de fer una gestió més intel·ligent de l'esforç. Una gestió més intel·ligent. I això enllaça amb tot aquest component de gestió bioeconòmica. És a dir, com ja molts de vosaltres dieu, no? Ja aquesta idea s'ha arrelat. No? És a dir, nosaltres volem pescar euros i no pas peix, no pas quilos. No? Doncs ha de ser això. Ha de ser, hem de promoure doncs, aquesta gestió més intel·ligent i hem de promoure, sobretot, una millora de la comercialització, del valor afegit, i aquí a Palamós ja heu treballat molt. Però no només a Palamós, sortosament doncs, això doncs, és una línia de treball que cada vegada més ports, més confraries, més llotges esteu endegant. Aleshores, el nostre model parteix d'aquesta base, és a dir, sí, quadratura del cercle, sí, però és possible. I implicació del sector en la gestió, perquè si no, no ens en sortirem. I de fet, jo crec que no cal que us convenci que allà on el sector està implicat en les mesures que es prenen en el procés de decisió, és allà on aquest
aquestes mesures doncs, es compleixen i allà on hi ha un compromís del sector. Per tant, des del govern entenem que aquest model és el model del futur, el de la corresponsabilitat amb el sector, el de la cogestió. No? Per tant, el decret de governança, que penso que queda bo, ara la tramitació estem a la fase final, que era poques setmanes, si no algun mes, per tenir-lo enllestit, perquè entri en vigor, doncs d'una banda estableix no? que el model de gestió a Catalunya és un model basat en la gestió de l'esforç, establim amb caràcter general que farem una gestió de dies de pesca anual, farem una assignació per embarcació de dies de pesca anual i que aquests dies anuals de pesca s'establiran científicament d'acord amb l'estat dels estocs. Establim que la manera normal de gestionar la pesca a Catalunya serà mitjançant plans de gestió, cosa òbvia però que no estava escrita enlloc. Si no tenim plans de gestió, poca cosa podríem fer. Sí que establim que sobre determinades circumstàncies on no hi ha una prou massa crítica, perquè tenim moltes pesqueres a Catalunya, on potser no té sentit un pla de gestió, podem fer una gestió basada en mesures tècniques. Però, en general, el model general són plans de gestió mitjançant un sistema de gestió d'esforç, dies de pesca anuals i assignació a embarcacions. I en règim, i aquest és l'altre punt fort, en règim de cogestió, és a dir, mitjançant comitès de cogestió multiactor, que seran aquells que definiran el pla de gestió i l'executaran. I això és l'element, si em permeteu, modestament revolucionari en aquest aspecte. Perquè, òbviament, la cogestió no l'hem inventat nosaltres, la cogestió està en qualsevol llibre de gestió pesquera, trobareu al·lusions no? a la cogestió, però el que sí que hem fet és elevar la cogestió a rang normatiu. I això, amb tota la modèstia, i ens ho diuen des de tot arreu, això no s'ha fet enlloc. És a dir, realment, penso que com a administració hem fet un pas més enllà de qualsevol altra administració i hem establert un sistema de devolució de poder formal des de l'administració envers aquests comitès de cogestió que estan formats per representants de la mateixa administració, però amb veu d'igualtat amb representants del sector, representants dels científics i representants de la societat civil. I són aquests comitès de cogestió els que decidiran el contingut del pla de gestió i la seva implementació. Òbviament això no vol dir que l'administració no farà més. Òbviament la inspecció, el control... Però posem el poder en el marc d'aquests comitès de cogestió. Per tant, aquest és d'alguna manera la foto d'aquest decret de governança de la pesca professional a Catalunya, que tindrem ben aviat aprovat. Té altres aspectes interessants, també. Volem incloure dintre d'aquest model de gestió bioeconòmica, com us hem dit, i d'alguna manera s'estipula que un dels deures que té el comitè de cogestió, a més de fer el pla de gestió pròpiament, és establir un programa socioeconòmic amb objectius i indicadors. I que faci, és a dir, allò que vol ser de gran, és a dir, què volem ser quan siguem grans aquesta pesquera? No? És a dir, què volem promoure? Volem promoure, diguem, l'aspecte social, l'aspecte... I això, doncs, el model l'ha d'establir el mateix comitè de cogestió a través d'aquest programa socioeconòmic. I un segon aspecte també és que aquesta gestió d'esforç de categories de pesca ens permet jugar amb incentius de conservació. I aquí el que hem fet és una cosa que tampoc no ens hem inventat res, hem pres una bona idea del model d'Escòcia que estableix que no es distribueix, quan es distribueix l'esforç de pesca, no es distribueix tot l'esforç, sinó que es distribueix en un 95%, que es vol dir una petita part, com a premi, per dir-ho d'una manera planera, no? a aquelles embarcacions que adopten mesures tècniques, per exemple, no? per reduir l'impacte sobre el medi, que van més enllà del que és la norma. Aleshores, d'alguna manera, és en positiu, no? és donar-li la volta al mitjà, d'alguna manera. Premiem aquells que no? van més enllà de, en un sentit positiu, és a dir, premiem la proactivitat que volem. No? Per tant, volem defugir una mica, no? Castigar a, si no, donem-li la volta i premiem a qui ho fa bé. No? Aleshores, aquest és bàsicament una manera molt ràpida i molt executiva, no? l'esperit del decret de governança. Que òbviament s'aplicarà, torno a dir, en aquelles pesqueres, en l'àmbit competencial de Catalunya en cada moment.
mentrestant, han passat més coses en el món, mentrestant estem treballant amb aquest decret i ja ho tenim ja prou de... No? Estan passant més coses. Aquest any és l'any que... Intentaré acabar si no ho intens. És l'any que caduca, d'alguna manera, o acaba el pla de gestió integral de pesca del Mediterrani, espanyol, que penja del reglament mediterrani. Penseu que aquest pla integral realment no recull els objectius de la nova política pesquera comuna. I Europa ja ha dit, a partir d'ara, volem que tots els plans de gestió que pengen del reglament mediterrani, que han de ser revisats, ja revisin tenint en compte aspectes de la nova política, com per exemple objectius de rendiment màxim sostenible, i tot allò que té a veure amb la política de rebutjos, que espero que ens donaria per tot, un matí i no hi entraré ni entraré. Aleshores, això vol dir que s'han de revisar i en aquest marc en el que estem sabem que el MAPAMA té una proposta. Té una proposta per acabar amb el problema del pesca. Aquesta proposta que se'ns comunica primer als directors de pesca de totes les comunitats mediterrànies i després al sector, en una reunió on també es convoca el sector, fa molt poc, és la d'establir un règim de gestió d'esforç. Fins aquí nosaltres aplaudim perquè va la línia del que pensem que ha d'anar. La seva proposta és no de dies de pesca, no jornades de pesca, sinó una cosa igual, més complicada, i que només poden controlar per mitjans tècnics des de Madrid, que serien hores de pesca, hores fora del port. I aquest és l'element que ens preocupa enormement des del govern, amb sota un règim de transferabilitat total. És a dir, ens estan parlant d'un règim de quotes individuals transferibles d'esforç. Això vol dir un mercat de compra i venda de drets. Per què? Perquè la lectura que es fa, abans us he dit quina és la lectura que fem nosaltres de la situació i com l'entomem, no? El problema. De la banda del MAPAMA, la lectura és diferent. És com que l'esforç, la mortalitat per pesca és molt elevada i l'hem de reduir, ens sobra esforç, correcte. Però la seva lectura és que ens sobra esforç, ergo, ens sobra capacitat, ergo, ens sobra flota. Per tant, hem de continuar tallant flota. Què passa? Que aquest any és l'últim any en el qual es poden fer els ballestaments subvencionats. Per tant, aquesta retallada de flota, que se suposa que ha de ser molt gran, que encara tenim pendent, suposadament, doncs no es podrà fer amb finançament comunitari. Per tant, anem a crear un sistema en el qual el mateix sistema pesca genera els ingressos o genera la indemnització d'alguna manera, no? Per aquell que vulgui sortir. I és aquest mercat d'esforç. És a dir, anem reduint l'esforç de pesca i aquelles barques menys eficients i que no es guanyen la vida es venen en caràcter permanent els seus drets, les seves hores de pesca, el seu percentatge d'hores de pesca anual que li correspon, d'acord? Amb una altra barca que li compra i amb aquests diners, amb aquests calés, doncs, financia la seva sortida del sistema. Òbviament, i crec que no tenim temps tampoc d'entrar massa detall, és un sistema que nosaltres hem analitzat detingudament amb experts de tota mena, no només nosaltres, sinó totes les comunitats o certes comunitats mediterrànies i no se'ns escaparà que és un sistema que no s'adequa a la naturalesa del nostre sector, a l'estructura del nostre sector, a la implicació en el territori del nostre sector, perquè ens porta a una situació de concentració de drets i de deslocalització de flotes i, òbviament, de reducció enorme de la flota. Per tant, nosaltres pensem que no és el sistema que necessitem. Aquest sistema és un sistema que està inventat. Està inventat, és el sistema islandès, canadenc, del nord d'Europa, Nova Zelanda, Austràlia, que es fa servir per gestionar certes pesqueres industrials que fins i tot treuen a borsa, no? els actius en forma de drets de pesca cotitzen en borsa. És a dir, és una mercantilització, un sistema absolutament mercantilista del que és els drets d'accés al recurs. No? Per tant, nosaltres pensem que comprem la primera part, la gestió d'esforç, però no comprem pas la segona. Per tant,
des d'aquesta direcció general, d'alguna manera, hem pres la iniciativa, perquè hem tingut una visió molt clara que això va a compte dels interessos del país, i hem fet una coalició amb altres comunitats autònomes mediterrànies, que en el moment actual són València i Illes Balears. Entre les tres concentrem el 80% de la flota d'arrossegament del Mediterrani de l'Estat espanyol. Per tant, alguna cosa hi tenim a dir en el que s'està proposant. I conjuntament hem fet una proposta pròpia, que de fet en aquest moment és l'única proposta per escrit que hi ha sobre la taula, perquè la proposta de la vaga no s'ha concretat en cap document. Per tant, pensem que estem a temps, hem fet una proposta d'una manera proactiva, a més de la qual estem molt, molt orgullosos, i que bàsicament al voltant, que a més és molt coherent des del punt de vista de Catalunya, és molt coherent amb el decret de, amb els principis del decret de governança. És a dir, si us pregunteu, això va per una altra banda, no es pot, en un moment donat es pot casar perfectament, i és un sistema de gestió de dixit, de dies de pesca. L'agència 6, no? La zona aquesta tan gran, que abarca, abasta des de la frontera francesa fins a Almeria, o a Múrcia, que és l'àrea de gestió que proposa, que es proposa a nivell europeu. Nosaltres proposem dividir-la en tres sectors i establir científicament per espècie, això ja es veuria, per pesquera, quin és l'esforç permissible, uns esforços anuals permissibles, en forma de dies de pesca, no pas hores de pesca, pensem que s'ha de fer una gestió en base a dies de pesca, i que aquests dies de pesca siguin repartits amb una clau de repartiment en funció dels històrics d'activitat, en base, i això és molt important, a les confraries de pesca. Perquè el que volem és reforçar, és empoderar o apoderar el sistema de confraries. Jo crec que estem aprofitant també per donar-li al sistema de confraries, que potser no passa als seus millors moments, no? Donar-li una oportunitat, no? Una segona oportunitat d'alguna manera de ser un element central, no? En la gestió de la pesca a casa nostra. I que siguin aquestes confraries o unitats de gestió, és a dir, en el cas de que dues o més confraries a nivell territorial, no? Vulguin agrupar-se per ser una unitat de gestió, doncs per què no? Poder haver-hi confraries petites que potser pensin que té sentit gestionar adequadament i conjuntament, no? Els recursos, l'accés als recursos com una confraria propera. Doncs perquè el que volem d'alguna manera és que hi hagi una gestió territorialitzada. Allò que dieu vosaltres, jo cuido el meu jardinet, jo vull veure resultats de la meva bona gestió, volem que aquest model, i és el model que coneixeu molt bé aquí, per exemple, no? Doncs volem d'alguna manera que la cosa vagi en aquesta direcció. No? Aleshores, òbviament, proposem que no hi hagi transmissibilitat dels drets d'accés, sinó que si alguna barca surt, no? Perquè l'interessa sortir, doncs que aquells dies de pesca, aquell esforç de pesca, d'alguna manera quedi, resti, no? Dintre de la unitat de gestió que pot ser la confraria. I fins i tot, per què no, a nivell de confraria es pot establir un sistema propi de compensar, com que no, aquells que queden es beneficiaran dels dies d'aquell que vol marxar, doncs potser això a nivell propi, a nivell de cada confraria, de cada unitat de gestió, a nivell local es pot establir un sistema de compensació, això ja depèn de la gestió que vulgui fer cadascú. Per tant, aquest és el sistema o l'opció que nosaltres, els governs de Catalunya, de València i de Balears, hem posat sobre la taula en un moment i hem remès via consellers a la ministra. I estem a l'espera d'una reacció per part del president. Jo penso que, m'aturaré aquí, penso que us he donat una mica una perspectiva, no sé si us heu perdut en algun moment, són molts processos en paral·lel, però en realitat tots estan lligats. I us haig de dir també que jo mateix tinc la percepció de vegades que en determinades instàncies s'estan tractant com processos independents, en realitat és tota la mateixa cosa. I nosaltres estem fent l'esforç des de la direcció